Acompanyant l'exposició que el Museu Nacional d'Art de Catalunya dedica a Feliu Elias, el Museu d'Art de Sabadell ha inaugurat una mostra al voltant dels cercles del pintor relacionats amb la ciutat de Sabadell, d'on la família era originària. L'exposició ressegueix la història de la família Elias, destacant especialment les facetes professionals d'en Francesc, vidrier i ceramista, i en Lluís, dibuixant. L'exposició aplega més de 200 obres amb dibuixos mai exposats, ceràmica i vidres poc coneguts i va acompanyada d'una nombrosa documentació, fotografies i correspondència. També destaca la presència de l'obra d'Elvira Elias, filla de Feliu, dibuixant i il·lustradora. La mostra es complementa amb el llegat que en Lluís va cedir a l'Ajuntament l'any 1965. Crec que el Museu d'Art de Sabadell té un potencial increïble, té una col·lecció extraordinària i que doncs, cal recursos per tirar endavant, per tenir exposicions com aquestes, catàlegs, perquè la col·lecció pugui fluir durant les sales. Bé, això és patrimoni, perquè el que estem fent és microhistòria, perquè acaba formant part d'una història més gran de l'art català, no? I tot acaba estant en connexió. Jo avui noto que l'esperit de l'APA i de la família Elias és plenament aquí. L'exposició fa referència a la relació d'en Feliu amb Sabadell i el seu teixit cultural, com el promotor, editor i galerista Santiago Segura, els ceramistes Marian Burgués, Francesc Kerr o el pintor Antoni Vila, obres dels quals també hi són presents. Alhora es pot gaudir dels cartells que va elaborar per a les festes majors de la ciutat del 1906 i 1908, un d'ells polèmic a l'època.